Ella m'ajudava a dir-me dels meus problemes. I sóc gay. Ho dic bàsicament per evitar comentaris tipus no sé què, quanta pluma, sembla que li molen els tios. Doncs sí, tinc pluma i m'és igual. Soc l'alumnat de sisè de l'Escola Ferrer i Guàrdia. Hem vist que els primers dies d'institut alguns companys no et tractaven massa bé. I estem una mica enfadats. a la nostra classe no ens importa si t'agraden els nois o les noies. O els dos. Estimar és un sentiment preciós. I tothom hauria de sentir-se lliure d'estimar qui vulgui. Sense por ni vergonyes. Jo vull que seguis al meu costat a la classe. Jo et presentaria a les meves amigues. Jo et convidaré a jugar amb nosaltres. Jo t'ensenyaria a l'escola. Els alumnes que es van riure de tu. També estan convidats a la nostra classe. Perquè així podran aprendre que per estimar No importa el color, Ni el sexe. ni l'edat. Ni la procedència. estimar és amor. I tothom hauria de poder estimar. No penso tolerar cap discriminació als companys, per cap raó. Ni per ser gais, ni per ser gordos, ni per ser friquis. S'entén? Si detecto qualsevol conflicte en aquest sentit, seré implacable. Em convertiré en el vostre malson. Aquest és un vídeo d'agraïment a tot el grup de sisè de l'Escola Ferrer i Guàrdia i en especial també a la Mònica, que m'ha fet arribar aquest supervídeo que heu fet a classe. M'ha fet moltíssima il·lusió, m'heu tret un somriure molt gran, així que estic superagraït i volia fer-vos aquest vídeo per dir-vos-ho. I dir-vos també que teniu molta sort de tenir a la profe que teniu. Una abraçada ben gran a tots i moltíssimes gràcies.